Estimat setembre, m'ha costat trobar una estona tranquil·la per escriure't. Últimament sento que el temps passa de pressa i quan el vull agafar amb les mans, els records se m'escapen. Quan era petit no m'agradava la teva arribada. Significaves inici de curs, tornar a matinar, recuperar el ritme i la rutina. Però a mesura que m'he fet gran m'he anat reconciliant amb aquesta sensació. No em malinterpretis, Continuo portant un ritme de vida sobreestimulat i em continua costant horrors llevar-me al matí. Però hi ha alguna cosa diferent, un canvi. Vaig transformant l'exigència en estima. No és el mateix ordenar i decorar l'habitació per obligació que per gust. Igual que no és el mateix cuinar per supervivència que per cuidar-se. O, per exemple, aquesta carta. No és el mateix fer-la per compromís que buscant que tingui un sentit per mi. Em posa content poder dir que t'he gaudit molt i ha sigut un mes en què m'he tractat millor. M'he sorprès a mi mateix fent plans nous, atrevint-me a viure aventures incertes, compartint més estones amb les persones que estimo, descansant quan el cos m'ho ha demanat i retrobant-me amb una soledat més dolça. Estic tornant a mi, xinutxano i sense pressa, tornant la tendresa. Crec que és un bon resum. Tendre setembre.